Bueno, bon dia a tothom. M'agradaria parlar del canvi ja s'ha fet a la primera ponència inaugural sobre les aplicacions mòbils i més concretament les aplicacions de salut. Faré un primer apunt de com estem a nivell d'aplicacions en parlar espanyol. Vale? En aquest informe que es va fer el 2014 parlava de que en només 4 anys el e-health, les aplicacions de salut, augmentaran un 511% respecte a 4 anys anteriors. A Europa estan parlant d'un 30% aquest increment i una data molt important és que les aplicacions de salut són les terceres en el ranking de les xarxes, després de jocs i d'utilitats mòbils. Llavors, això és una... Abans parlàvem de 350.000 aplicacions en salut. En parla en castellà o parla hispana. Estem parlant de 40.000 en l'App Store i de quasi 100.000 aplicacions mèdiques en totes les plataformes per baixar-se aplicacions. El 30% d'aquestes aplicacions estan dirigides a pacients professionals i el 70% a públic general, i aquí entrarien aplicacions com control de la menstruació, control d'exercici, de dieta, tot això, també salut, però entrarien a un públic general. Llavors, dins de les aplicacions dirigides a pacients professionals, una de les coses que més destaca és que la diabetes és la capçalera d'aquestes aplicacions i a més la segueixen les malalties cardiovasculars. En el top 10 d'aquest informe, analitza 50 aplicacions, ¿vale? Llavors, en el top 10 podem trobar que hi ha una... estan posades de prevenció primària i en la cura de la salut, les que estan amb un contingut mèdic dirigit a pacients familiars i tenim també aplicacions amb contingut mèdic dirigit a professionals sanitaris. ¿Vale? Es trobem de tot en el mercat d'aplicacions de salut. Llavors, amb aquest gran volum d'aplicacions ens podem preguntar si ens podem fiar d'aquesta aplicació, si el pacient potser ens pot venir amb una aplicació. Mira, no sé, aquesta aplicació la puc utilitzar, no la puc utilitzar, i com hi ha tantes en el mercat, de quina manera nosaltres podem saber si aquella aplicació que ens està ensenyant el pacient o com nosaltres podem fer o donar-li eines per saber si és segura o fiable. Llavors, no sé si coneixem el Jordi Mitjà o és el doctor Infermer que porta el blog d'infermeria. És un blog superinteressant, hi ha moltíssima informació tant per estudiants d'infermeria, per professionals d'infermeria o sanitaris en general. I va crear aquesta infografia amb uns punts claus per poder identificar aquestes eines i saber si aquesta aplicació és fiable o no. Jo destacaré uns quants punts. Principalment, l'aplicació ha d'identificar la finalitat i els objectius d'aquesta aplicació. Ha de dir per què serveix aquesta aplicació i per què no l'hauria de baixar. Han de identificar els autors. És molt important que una aplicació surti qui l'ha creat i que els creadors estiguin disponibles. Pot ser autor, pot ser una associació, pot ser un grup de professionals, però s'ha d'identificar, no pot ser una aplicació anònima, no s'hi ha. Després, l'aplicació no pot oferir miracles, no pot oferir resultats immediats que no són reals. Vale, d'això, si nosaltres amb aquestes coses hem de sospitar sobre aquestes coses.
S'han de rentar les organitzacions, igual que a les pàgines web, al final de tot, que van a mirar quan ha sigut l'última actualització d'aquella pàgina web, amb una de les aplicacions també. Una aplicació pot estar feta el 2012, pot tenir una actualització el 2013, i si no ha tingut ni actualització, és molt probable que els creadors d'aquesta aplicació ja no estiguin darrere, i tots aquells errors que puguin sorgir, o aquella informació que s'ha d'actualitzar, no està actualitzada. La informació ha d'estar referenciada, ens han de dir d'on podem seguir trobant més informació o d'on ens donen aquella informació que ens estan donant. I per últim, si ens demanen dades, si estan oferint un servei, si estan oferint un producte, hem de saber en quins termes i condicions faran la comercialització de tot això. Llavors, ara us volia donar l'exemple d'una aplicació que no sé si el millor us sona o ho heu sentit a l'enlloc. Imagineu-vos que teniu un pacient que li heu de dir que s'ha de prendre l'atenció durant un període de temps, durant unes setmanes, a que sigui. I aquest pacient, en comptes de fer una consulta cada setmana per prendre l'atenció, se li diu que des de casa o a la farmàcia prenes l'atenció, sempre, o pot agafar una aplicació mòbil i dir, aviam, quina aplicació puc prendre l'atenció des de casa sense preocupar-me en qualsevol moment. Llavors, un pacient agafaria el Play Store o l'App Store i posaria Medi Intensió. Perquè si no sabem quina aplicació volem buscar, normalment posem les paraules clau d'allò que ens pot interessar i busquem Medi Intensió. Sí? Aquest resultat està entre els 10 primers de l'App Store. Vale? És molt important indicar als nostres pacients o nosaltres mateixos que s'hi fixin en la classificació de l'aplicació que estan buscant. Aquesta aplicació no surt com a salut, ni com a medicina, ni com a res. Surt com a entreteniment. Sí? Aquesta aplicació és molt visual, és fàcilment, qualsevol se la podria baixar perquè a més quan entres és superfàcil de fer, que és tan fàcil com donar el dit a sobre de la impremta d'alquilar. Sobre la pantalla, fa un escanet de 5 segons i et surt el resultat de la teva atenció arterial. Qualsevol professional sanitari es pot imaginar que això no és real perquè no es pot saber quina pressió arterial tens posant un dit a sobre de la terra. ¿Vale? Però això un pacient no té per què saber-ho. Llavors, important, indicar que sàpiguen en quin rànquing, en quina classificació estan posades aquestes aplicacions mòbil. I una cosa que molts no fem és clicar a dins d'aquesta aplicació per llegir la informació d'aquesta aplicació. Quan entrem en aquesta aplicació, a l'autor que s'identifica, a la descripció, diu clarament que aquesta aplicació és d'entreteniment i que ni molt menys és un temps real per saber quina pressió arterial tindràs. Ho explica i al principi no hi ha més. Però una de les coses que hem de tenir en compte és que els usuaris, nosaltres mateixos, normalment quan volem fer una, bueno, o baixar-nos una aplicació sobre un tema concret, fem la cerca, ens baixem un parell o tres aplicacions, les castegem una mica i ens quedem amb les que més còmodes sentim. Normalment, la més fàcil, la més visual, la que no demana mil dades, que és fàcil de trobar allò que tu interessi. Llavors, clar, aquesta aplicació entra, si només has de donar, has de posar el dit a sobre de la pantalla, més fàcil no pot ser. Però hem de tenir en compte totes aquestes coses. Llavors, crec que una de les coses que els professionals sanitaris haurien de començar a canviar, o a fer, millor dit, és començar a prescriure-les. La prescripció d'aplicacions en salut són importants, primer perquè hi ha moltíssimes aplicacions en el mercat i els nostres usuaris es poden perdre. Poden perdre i agafen la primera,
i tiramilles amb aquella. Llavors, penso que hauríem de tenir unes petites eines per poder saber quines, si podem prescriure aquell pacient, una aplicació que a més li vagi bé i que pugui ser un usuari fidel d'aquella aplicació i que sigui fiable. Llavors, hem comentat abans el tema de l'acreditació d'aplicacions, que ara el meu company Marcos acaba d'explicar. Jo volia donar importància a això perquè com hi ha tant volum d'aplicacions, serà difícil poder certificar totes aquelles aplicacions. Segurament que hi ha aplicacions sense certificat que siguin fiables i segures. Llavors, nosaltres hem de poder identificar-les i de poder presentar-li al pacient que aquella aplicació és segura, que es pot fiar i que la pot utilitzar sense cap tipus de problema. Llavors, aquesta frase crec que és clau, la tecnologia està aquí, ja fa temps que està aquí, i l'hem d'utilitzar com a un canvi de salut. Llavors,